les idees claus quan ens proposàvem tirar endavant aquestes polítiques de transformació feministes era garantir que el personal de l'Ajuntament de Barcelona, del consistori, tingués els recursos necessaris per fer-ho possible. Això vol dir també anar a la base de la pròpia estructura, a modificar les maneres de treballar, a modificar i a donar també un canvi a la cultura i a les pràctiques de l'administració i, per tant, d'alguna manera enteníem la transversalitat de gènere com una contribució a les polítiques públiques de qualitat. Integrar un enfoque de género en planes y programas me parece importante en las políticas públicas municipales porque nos ayuda a prestar atención a lo que yo suelo llamar el piloto automático androcéntrico, ¿no? Utilizar por defecto el modelo, el patrón masculino como si fuera universal. Si no intervenimos, estamos reproduciendo y manteniendo desigualdades. Este cuaderno metodológico que hoy se presenta nos ayuda a aprender cómo, ¿no? Cómo integrar una perspectiva de género en planes y programas. En primer lugar, algo que es muy obvio, pero creo que que es útil tenerlo en cuenta, que es pensar estas diferentes fases políticas, desde la construcción del problema, al diagnóstico, al diseño de acciones, recursos, implementación y evaluación, como entrelazadas, ¿no? Porque lo son en realidad, y nuestra división es más bien pragmática. Y pensar también que esas acciones tenemos que ponerla en marcha, tenemos que implementarla. Entonces, ahí vincular, hacer una previsión o un plan de con qué actores podemos contar, qué obstáculos vamos a encontrarnos, a tener un plan de con quién podemos formar coaliciones. Y segundo punto, crucial, la participación de agentes críticas de igualdad, ¿no? De actores feministas en las diferentes fases del proceso. Instituciones de igualdad como el CERVEI en este caso y otras instituciones que trabajan en feminismo y actores de la sociedad civil, movimientos feministas, expertas feministas LGTBI, antirracistas, que trabajan por los derechos humanos. ¿A qué problemas públicos damos valor? Los problemas de quienes nos parece importante abordar, ¿no? Esto depende de nuestra interpretación, de nuestra manera de interpretar la realidad social y política, ¿no? De lo que estamos educadas a ver o no ver. Y diseñar acciones con el objetivo de reducir estas desigualdades, ¿no? e ir avanzando. Tenim un reglament específic a l'Ajuntament de Barcelona, que ja l'hem comentat, que ens obliga a analitzar el caràcter estructural de la situació diferencial entre homes i dones, planificar en perspectiva de gènere i dur a terme accions específiques encaminades a pal·liar les desigualtats per raó de gènere, sigui quin sigui el nostre àmbit d'actuació. No és només per un tema de marc legal, hi ha un tema d'altres elements que hem de tenir en compte, no? L'existència d'aquestes desigualtats estructurals que es produeixen socialment i que sabem que són injustes i que, per tant, cal revertir, perquè es basen en la injustícia, en la inequitat. A més, sabem que si incorporem la perspectiva de gènere tindrem plans i programes més adequats, la intervenció que farem serà més adequada a la realitat i, per tant, serem més eficients en la despesa dels diners públics que gestionem les administracions públiques. I això també és una obligació, ser eficients amb els recursos públics. A més, ens permet garantir que identifiquem i abordem les necessitats i la realitat de tothom en la seva diversitat i complexitat. És a dir, és una mesura d'inclusió. Els plans i programes s'articulen en fases i en totes es pot incorporar la perspectiva de gènere amb enfocament interseccional. Si anem a la primera fase, la del diagnòstic, l'objectiu és obtenir una fotografia detallada sobre l'àmbit on volem incidir. El que es tracta és d'identificar les diferències que hi ha entre dones i homes desagregant les dades per sexes i després analitzar aquestes dades en clau de gènere per poder identificar les desigualtats. I, a més, s'ha de tenir un enfocament interseccional atenent a la discriminació o privilegis de dones i homes per motiu de classe, d'origen, d'edat. I la fase següent, la del disseny, cal tenir en compte la realitat de gènere detectada en la primera fase i la definició dels objectius que permetin reduir les desigualtats de gènere que s'han identificat. Durant la fase d'implementació,
potser caldrà una formació específica en matèria d'igualtat per les persones o els equips tècnics que implementin un pla o programa. L'última fase és una fase transversal, la d'avaluació. Cal definir un sistema de recollida de dades quantitativa i qualitativa amb enfocament de gènere i interseccional i, òbviament, preveure l'anàlisi de tota la seqüència del disseny del programa i mecanisme per visualitzar impactes i resultats que produiran les actuacions en dones i homes. Concepte que ens hi trobem dia a dia, que és la interseccionalitat. Quan en els temes que portem nosaltres, que el primer principi és el de l'equitat i la no discriminació, quan creuem dades de ser dona i no ser blanca, o ser dona i ser gitana, o ser dona i portar un hijab, les discriminacions s'incrementen moltíssim. Les diferències és una dada que està present en el dia a dia de tot el que fem i, per tant, era imprescindible tenir-ho en compte. I després també una de les apostes era crear una comissió interdepartamental de seguiment del pla i aquí un dels objectius, una de les funcions que vam posar explícitament és el de vetllar per la perspectiva de gènere en les actuacions des de la perspectiva intercultural. Quins temes s'havien incorporat gràcies a aquesta visió de gènere? Una de les coses fonamentals és que, sobretot pels arquitectes, enginyers i urbanistes, és que hem après a veure la ciutat des de les percepcions, no només des de la realitat física o funcional, sinó des de les percepcions. La percepció de seguretat, el confort, les sensacions de poder descansar, totes aquestes coses que no es tenien gens en compte i que al posar-les en primer ordre ens donen dissenys a l'espai diferents. La importància d'aquesta perspectiva de gènere quan pensem en espai públic perquè podem fer uns barris millors per la vida i en quins aspectes? Perquè siguin més saludables, més verds, perquè siguin més segurs, perquè ens faciliten les relacions socials i una relació més inclusiva i més intergeneracional, perquè puguem posar al centre la vida de les persones. El que explicaré és la perspectiva de gènere en el Pla Local de Drogues. Tenir en compte la perspectiva de gènere ens feia visibles les relacions específiques que homes o dones mantenen amb les drogues, que realment tots els estudis indiquen que hi ha similituds i diferències. Ens va ajudar a dissenyar estratègies de diagnòstic, de prevenció i tractament i visibilitzar les motivacions, els factors, els patrons i tots, inclús els obstacles diferents a nivells d'entrar recursos, sobretot en el cas de les dones. És una de les nostres missions poder acompanyar en tot aquest procés de transformació que apuntaven les ponents. Sempre podeu comptar amb el nostre assessorament. Crec que aquest quadern el que pretén és això, és donar un instrument per avançar i per poder continuar reflexionant i teixint aliances, sumant aliances entre totes, que és l'única cosa que al final ens donarà força. I amb aquest quadern això és el que volem, perquè jo el que sí que estic convençuda és que és veritat que és una obligació legal i ho hem de fer, però al final les coses no es fan per obligació legal, això ho parlem moltes vegades amb la Sònia. Al final es fan quan hi ha persones, com ara vosaltres que esteu aquí, que tenen una voluntat estratègica, tècnica, científica i política per tirar-ho endavant.